és pelotari i també comentarista d'esport en Ràdio Nou en moltes èpoques, i Alma i Vida ara mateixa de l'empresa Valdés. Freddy, què tal, com estem? Molt bé, molt bé. Estan fent la presentació ara mateixa dels equips, i ara parlem dels mateixos, perquè crec que han arribat a una final dos parelles que no comptaven per arribar a esta final, però tot això comentarem ara mateixa, perquè ahí estan presentant-se els dos jugadors de blau, Fèlix i León. Els dos aniran amb faixa blava. León, el jugador de Genovés, i Fèlix, el jugador de Gandia. Denia, no? Sí, Denia, però Gandia fincat, sí. Denia, val. Gandia fincat a Denia. I Colau i Javi, els altres dos, l'altra parella. Ahí tenim a Colauet. Aquest és de la Pobla de Vallbona, no? Sí, ell és Javi, que és de... I Javi, el de Massamagrell. De Massalfassar. De Massalfassar, a la vora. Sabia a la vora. Que, sabia que de la zona. Tot de la zona. Massalfassar i Massamagrell. Javi, l'alt. I el baixet, que la parella de roixos, que hi ha molta diferència d'estatura. Sí, 1,97 m, que m'he dit. És Colauet, ahí el tenim. Colau. De la Pobla de Vallbona. Colau. Els quatre pilotaris que van disputar esta partida, interessant partida, que és la que arriba a la gran final d'esta edició. Ja són 5 edicions, Freddy, del Trofeu Universitat de València. Pot dir que la universitat s'ha lligat perfectament a la pelota valenciana. Sí, sí, s'ha lligat d'una forma ferma. La veritat és que, bueno, i els resultats que estan havent són totals, no? N'hi ha un muntó de jugadors que estan preparant-se per entrar a la universitat. De fet, ja han entrat. Tenim un munt de professionals que estan allí, de primera fila, i això jo penso que és el resultat d'una llavor que varen començar fa uns anys i que avui en dia ja tinguem fruits. Veiem l'aspecte de la galeria de Ací del Trinquet de Pelayo a València, i que la partida hi serà d'iguals a 15, com sempre, i que tenim dos parelles, Freddy, en les quals, Colau i Javi de Roig i León i Fèlix de Blau, que en un principi deia jo que no comptaven massa. Bueno, la representació de la Universitat de València entregant estos sí. presents a jugadors, el rector... Sí, Antonio Irati, el jefe d'esports, també. Cap d'esports, el gerent. Jo Noltra, també, com a gerent. Javi, Javier Nadal, de Valmet. Tots ahí. Este Nadal de Valmet no té res que veure amb mi, eh? No? No, jo crec que no, però... Jo de Saraco. Sí, sí. Bueno, pues tenemos tres altos equips, la representació de la Universitat de València, tot a punt per a Mampen d'esta partida, con dia interessantíssima partida de Emper Parellet, i en Pelayo les parelles tenen que remar a muntó, Freddy, que sí, és molt gran, eh? Sí, que gran. Però dona compte, han guanyat les parelles, i això que va haver un trio que la setmana passada va estar lluitant, no? I la veritat que això ho han guanyat i això ho han merescut, però així n'hi ha feina que fer. Home, Colau i Javi van eliminar en les semifinals a Pedro, Sarasol segon i Pedrito. Sí, sí. Pedro, sí. Que per cert està baix a la Llotxeta, sí, l'has vist ahí, en la Llotxeta està la càtedra, sí, donant les seves impressions, les seves opinions, la càtedra, que no encerta mai, però Pedrito està ahí atent a veure què és el que passa. Quedia jo que Colau i Javi eliminen a un trio, Pedro, Sarasol segon i Pedrito. Sí, sí, molt, la veritat és una gran partida i van demostrar que estan en un gran moment de xoc. La veritat que segur partides que han guanyat les semifinals en contra de lo que pensava la càtedra, en tot el que pensava la gran majoria, perquè, bueno, les travesses hi totes a la contra i, bueno, i van demostrar 15 a 15 de que eren superiors, sobretot, bueno, en aquests moments, no? I, bueno, sorpresa, però molt merescuda. Però que a mi s'ha quedat Álvaro, s'ha quedat Genovés, s'ha quedat solo tercer. Sí, sí. Si finals també contra León i Fèlix, precisament, van perdre, sí, sí. Solo tercer i Santi. És a dir, sí, que noms consagrats sí, sí. en este esport de la valenciana i en l'escola i corda s'ha quedat per el camí i han donat opció a aquestes dos parelles, León i Fèlix i Colau i Javichu, en la gran final, que també és interessant, és a dir... Això va canviant un poc, ja són els mateixos noms de sempre, no? No, sí, però sí. Però al final sempre els mateixos. Sí, sí. Álvaro, Genovés, Álvaro, entrava millor un dia Núñez, quan Mezquita estava en seu apogeu, entrava Mezquita, sí, però sí. poc menys, o sigui, sea, el primer quan, o tu, però de ja d'aquesta etapa última, ja diria que els noms se repetien massa. Sí, sí, sí. Bueno, és que n'hi ha que dir que està canviant tot, no? Això canvia molt. I la universitat... Afortunadament. Afortunadament. La universitat no només s'implica en fer un trofeu com està fent ara, no? Està fent una llavor, està preparant d'una forma intel·lectualment als jugadors de pilota i també físicament. Van a la universitat, al gimnàs de la universitat, a preparar-se en preparadors físics. I la gent avui en dia, viure de l'esport és molt bonic,
i avui en dia està treballant molt bé per a donar, bueno, de gran altura. I ahí estan, resultats, que la gent està ahí i no se pot dormir, perquè qualsevol marca la diferència i guanya els més consagrats. Jo sempre ho he dit, Freddy, que per a practicar qualsevol esport, com a aficionat, el poc que facis, prou. Però si tens que dedicar-te a l'esport, a qualsevol esport, a títol ja professional, o te cuides con de humana o no vas a despuntar en la vida. No. Ja es pot ser el esport que siga. Sí, sí. Físicament has que prepararte, mentalment has que prepararte, has que concentrarte en lo que vas a fer, si és partida de pilota o una partida de pilota, que és el que me toca avui, etcètera, etcètera. Igual sí, sí, ja et dic l'esport que vulguis, fica'm el que te doni la gana, sí. Que te tens que dedicar professionalment. Cada esport té la seva tècnica, la seva mecànica de preparació física, però o la fas o estàs perdut. Estàs perdut. Abans no, abans de... Bueno, abans anem a jugar la partida i listo, sí, no? Era a veure què passava i tot, com no havia massa informació, la gent no tenia massa tècniques de preparació i tal, pues bueno, pues tots un poc estaven a veure el que naixia pilotari, pues, però bueno, avui en dia això sí que ha canviat radicalment, radicalment, que el que no es prepara es queda fora. Anem a centrar-me jo una miqueta en la partida que vam prendre així uns instants. Aragó és el feridor de l'equip de Roig, de Colau i de Javi, Aragó de Vilamarxant, i el feridor de l'equip blau del León i Félix serà Oltra de Xenovés. Primera pilota, comença la partida. Si tenim el León en el rest, Colau està en el Dau, en el rest està Colau. León que igual li tira per una o per l'altra, vull dir que igual xua de dreta que d'esquerra. Ha passat molt bé Javi la pilota. Prenem forteig. Torna Javi. Esta ve així a colp. I tenim León una altra volta tallant, intenta tallar corda. La torna a jugar Javi i en l'esquerra li tira León, no l'encerta, sí. Primer 15 per als Roixos. Molt bé, com ha agarrat tota la responsabilitat, sí. Javi, no ha deixat tocar pilota. Colau no ha arribat encara a tocar-ne, no? I Félix tampoc, eh? I Félix tampoc. Ojo amb Félix, que Félix està molt bé per a jugar, eh? Félix està en un gran moment de xoc. Ha sigut un mà a mà entre Javi i León, este primer 15. Està en un gran moment de xoc també Félix, han entrat, ha sigut només una pilotada... I falta molt. Els quatre han demostrat en semifinals que estan ratllat d'un gran nivell. Molt de públic, eh? Sí, sí. Molt de públic per a veure la partida d'avui. Mala marxa. Mala marxa de què, jefe? S'acaba de m'emprendre la partida encara. Està buit, ahí. No hi ha asientos. Si està buida la... Està buida la galeria. Ah, val, pues sí que sí. Així un senyor que vol sentar-se damunt de Morato. Sí, Freddy, no, com ho arreglem això. Ell se reurà, un aficionat a la pilota de tota la vida. Què? Se reurà, busca la vida. D'així la veurem bé, vostè i jo, no us preocupe. D'així l'amic. Bueno, pues el primer 15 para un poc la partida perquè comencen les travesses a funcionar. Els dos germans Soro estan per allà a fer talonets. Dic el dia jo que molt bona entrada, eh? Sí, molt bona entrada, sí. Molt bona entrada i, a més, gent jove, que és lo important. Estem molt... Alguna que altra xica, que això també interessa veure xicones en... Sí, i xicones també. No per res, sinó que també n'hi ha xicones ja que juguen a la pilota valenciana, eh? Que ja n'hi ha per les escoles, tenim també xiquetes que estan emprenent en la pilota valenciana. Sí, sí. Costa, jo penso que Costa per la pilota va normalitzant-se poc a poc i va entrant ja en el que és un esport normal, qualsevol altre, no? Jo penso que el futur per ahir ja el tenim assegurat. De moment, el primer 15 caigut de la banda dels Roixos. D'ací no exactament no sé les travesses per on van, perquè no estem a la vora dels Soros, perquè mos conten com va la travessa, com hem pres la partida, si dona algú algo així, regala estan algú. Estan donant de 5 blaus. Blaus. De 5 blaus? No? I això que ha fet un 15 de Roixos? Pues el 15 l'ha fet de Roixos, sí, sempre, home. Tampoc és anormal. Uno se deixa una miqueta per a que l'altre entre. No, però el que vol dir és que la partida agrada, perquè inclús estan donant un xoc i un 15 en les travesses. Això denota que la gent agrada moltíssim la partida a León i Félix. Però bueno, la càtera s'ha enganyat en tot el trofeu este. Si no ha acertat ni una, no? No ha acertat ni una. Imagina que la partida entre Colau i Javi, Pedro serà sol segon i Pedrito tindrien totes les de... Tindrien totes d'anar avant, no? Però... Clar, i el que jo hem dit al principi, la càtera que no encerta quasi mai. La càtera no encerta quasi mai. Sí, no, home, sé que encerta, la càtera són els que saben de pilota, però en este cas no ho ha encertat, no ha encertat. I és el que comentaven, gent jove que està pegant molt fort i que no se poden descuidar, no? Félix, leix la pilota Félix d'una forma... El Félix està increïble, enorme, enorme, a veure jo, no fa massa temps. Jugant barbaritats. De moment...